Ja tenim un nou calendari de mobilitzacions per exigir més salari i millors condicions laborals. Per aquest motiu, des de l'STPB hem posat en marxa una campanya perquè us organitzeu als vostres centres. La podeu trobar al nostre web dins de l'apartat Mobilitza't. Ací teniu les 7 primeres accions. En primer lloc, us demanem que signeu el manifest sindical amb les reivindicacions. També és important que empleneu aquesta enquesta per conèixer les vostres propostes. És fonamental que participeu en les mobilitzacions i que us convertiu en enllaços del sindicat al vostre centre per poder coordinar les accions. A més, si encara no estàs afiliat, a través d'aquest QR podràs entrar a formar part de l'STPB. Us animem també a organitzar assemblees als centres educatius i així us mostrem els 5 passos per fer-les efectives. En aquesta campanya també us mostrem una sèrie d'accions que podeu dur a terme, com ara difondre vídeos reivindicatius, penjar pancartes als centres o presentar el manifest sindical unitari al claustre perquè s'hi adherisca. Davant la manca de resposta de la Conselleria, preveiem un final de curs amb més mobilitzacions i vagues. Cal estar a punt. Només si aconseguim una mobilització multitudinària, millorarem les nostres condicions laborals.